TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Radio América Barcelona. Bona tarda, bon dia tot el dia, bon vespre, bona nit, en aquesta nova trobada, aquest nou punt de trobada de Casals en Xarxa. Avui, doncs, just el dia abans de Sant Jordi, i doncs, encantats de tenir aquí avui amb nosaltres, que tindrem amb nosaltres, l'Enric Larreula, que és molt, molt polifacètic, escriptor, il·lustrador gràfic, pedagog, també, i moltes coses més que ja descobrirem després, i que ens parlarà del seu darrer llibre, que és La vida promesa, que a veure si demà tenim un bon èxit per Sant Jordi també. Benvinguts tots, doncs, benvingut Enric, aquí doncs, a aquest programa que fem de trobada, de fet, de tots els casals d'aquí de la Catalunya exterior, sobretot d'Amèrica, però de fet de tots, i dels catalans a l'exterior. I doncs moltes gràcies sempre a tots els que feu possible, doncs tots els casals que us heu involucrat amb el projecte Casals en Xarxa, la Ràdio Amèrica Barcelona, que sempre es retransmet aquest programa els dimarts, i doncs a tots els que ho feu possible. També recordar que ara mateix estem a l'aire, a les xarxes del casal de Guayaquil i de Quito. I bé, doncs, aquí doncs, molt, molt contents d'estar aquí doncs, una altra vegada, una altra setmana, de trobar-nos una altra setmana. Ja començarem primer, doncs, com sempre, amb l'agenda que ens ha preparat en Jan Falcones des de Guayaquil, no, amb el Santiago. Endavant, Jan. Molt bé, molt bona tarda. Comencem amb l'agenda de Casals en Xarxa. Primer amb els esdeveniments passats. El divendres 13 d'abril va ser la data d'entrega del cartell del concurs de la Diada de la Catalunya Exterior. També va ser la data d'entrega del segon concurs de relats, curs i narrativa de les comunitats catalanes d'Europa. El dissabte 17 d'abril vam tenir l'entrega de Premi del Gravat Solidari de l'Orfeó Català de Mèxic. El diumenge 18 d'abril vam tenir Cine Casal Quito, fòrum amb el director, amb la pel·lícula Bienvenido a tu família, benvinguts a Masteus, amb el director Diego Ortuño. El dilluns 19 d'abril, des del Centre Català de Luxemburg, vam tenir una conferència sobre genealogia, origen del cognom català i com fer el teu arbre genealògic. El dimarts 20 d'abril vam tenir una conversa amb Maria Barbal, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes 2021 i nou traductors a la seva obra del Pallars al món. El dimecres 21 d'abril, des del Casal Català de Guayaquil, vam tenir les dones catalanes, aquest cop amb la biografia de Narcisa Freixas, amb Nieves Tosset i Cíntia Sandoval. Avui, dijous 22 d'abril, vam tenir Sant Jordi 2021 amb Àngel Guimerà i Enrique Santos Discepo, Ponts Literaris, un viatge d'anada i tornada entre escriptors de Catalunya i l'Argentina. Ara, els propers esdeveniments. El divendres 23 d'abril tindrem el concurs ja del Llibre de la Rosa en llengües indígenes i castellà. El llançament de l'esdeveniment serà el dia demà a les 10 hores AM, horari d'Equador. Qualsevol informació la podeu trobar a casalquito.cat. El divendres 23 d'abril tindrem un recital poètic de Sant Jordi, dia del Llibre de la Rosa, recital obert per llegir la seva obra i compartir la vostra lectura. També el divendres 23 d'abril tindrem des de la Generalitat de Catalunya Contacontes infantils Sant Jordi 2021, les tres llegendes de Sant Jordi, qui diu la veritat? També el divendres 23 d'abril tindrem la Diada de Sant Jordi, Dia Internacional del Llibre, des del Casal Català de Montevideo, on podrem veure una sèrie d'activitats que es faran des del 19 fins al 23 d'abril. També el divendres 23 d'abril, des del Casal Català de Brasil, tindrem Sant Jordi 2021, Catalunya, São Paulo, Brasil, una taula rodona i presentació dels treballs dels alumnes de català a través de la plataforma Zoom.
També el divendres, 23 d'abril, tindrem des del Casal Català de Rosario, tindrem Sant Jordi a través de Zoom per celebrar el Dia Internacional del Llibre i els Drets d'Autor. També el divendres 23 d'abril, al Casal Català de Panamà, tindrem Sant Jordi a partir de les 6:30 minuts, restaurant Chef Masolier i Ricardo Arango. Molt bé. El dissabte 24 d'abril, des del Casal Català i dels Països Catalans de la Plata, tindrem una festa per Sant Jordi, on de manera física entregaran senyaladors i roses. També el dissabte 24 d'abril, des de l'Orfeu Català de Mèxic i la Rap Ràdio, tindrem literatura de l'exili i discurs polític actual amb Núria Gali Flores. Això el 24 a les 11 hores horari de Mèxic, 18 hores horari de Catalunya. El diumenge 25 d'abril tindrem el programa Xocolat i Contes amb el tema El Drac. Això des de les 11 hores horari d'Equador. També el diumenge 25 d'abril tindrem el Global Cat, que serà una trobada d'alumnes de tots els casals arreu del món, no? Això ho podrem fer a partir de les 3 hores horari d'Equador. El dimecres 28 d'abril continuem amb les dones catalanes, aquest cop amb la biografia de Maria Pi i Sunyer, amb Nieves Tocet i Cinta Sandoval. El dijous 29 d'abril tindrem el programa Punt de Trobada a la directora de l'Institut Ramon Llull, Yolanda Bataller i Prats, amb el tema l'Institut i la comunitat catalana a l'exterior. També hem de recordar que el Casal Català de Guayaquil teníem pensat als Jocs Florals, però degut a les noves normes per la Covid, les hem hagut de deixar una mica per més endavant, tirant cap als finals de maig, segurament. Molt bé. Ara és bo recordar-los que tota aquesta informació la podeu trobar a casalsenxarxa.cat i si voleu que el vostre esdeveniment surti amb nosaltres, el podeu fer arribar a agenda@casalsenxarxa.cat. Moltes gràcies. Fins al proper dijous. Moltíssimes gràcies a tu, Jan. Ja veieu que anem molt atrafegats als casals en aquestes dates de Sant Jordi, doncs, de Catalunya Exterior. Són dates molt, molt senyalades, no? Estem realment plens d'activitat. Bé, us passaré, doncs, us farem una mica, doncs, una breu introducció de l'Enric Gaseula, a qui fa molt de temps que, volíem trobar-nos ja, perquè té una relació molt especial també amb Llatinoamèrica i bé, doncs avui ho descobrirem, no? Doncs bé, doncs l'Enric va néixer amb una fill de família obrera i ja va començar a treballar als 14 anys en una fàbrica i va estudiar de nit fins a obtenir una maestria industrial. Després ho va deixar als 18 anys per dedicar-se a dibuixar. Sembla que he dit que estàs fent una exposició també de les teves il·lustracions, si t'he entès. Sí, estic fent una exposició actualment a Barcelona, al Fossar de les Moreres. Hi ha una exposició de dibuixos meus que vaig fer fa anys, dibuixos que il·lustraven coses eren acudits al voltant de la introducció de la llengua a les escoles i la gent que estava en contra de si. Bé, són acudits que vaig fer i que han estat publicats en un llibre que es diu La llengua dibuixada i després altres dibuixos que vaig fer al voltant del procés d'independència que vam tenir l'any 17. Dibuixos i acudits que havia fet, una part d'aquests dibuixos estan exposats en forma d'exposició i demà hi he d'anar. He d'anar a l'exposició i alhora potser signar algun llibre, en fi, demà aniré a veure la meva pròpia exposició. Ostres, ens encantaria estar allà físicament, però bé, d'acord, hi serem. I després, també, doncs, després d'això, de començar, doncs, com a il·lustrador, en tornar al servei militar, un problema de la vista el va obligar a deixar la professió. I vas entrar a treballar a Edicions 62 com a venedor de llibres. Sí. I després vas participar en el moviment de la nova cançó, component cançons i sí, cantant-les en diferents escenaris. Sí.
Llavors, després, als anys 60, vas acceptar la petició d'un cultural de fer classes de català en una escola d'un barri marginal de Barcelona. Sí. I vas descobrir que això d'ensenyar t'encantava i vas descobrir un món amb això, no? També el fet d'estar doncs, en aquest barri, no? Que és una realitat molt diferent, no? I important. Sí. I això et va posar en contacte amb el món de la migració, no? Sí. Llavors, ja per això, doncs, amb 35 anys, ja vas iniciar els estudis a la universitat fins a llicenciar-te en Filologia Catalana i han acabat durant més de 20 anys vas ser professor de didàctica de la llengua a la Facultat de Ciències de l'Educació i de l'Autònoma, no? Sí, exactament així, sí. Ensenyant futurs mestres com s'ha d'ensenyar la llengua catalana a les escoles. No, sí senyor. I al final dels 70 vas començar a publicar material didàctic i vas participar en la realització d'una 60ena de llibres d'ensenyament. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Molt rar. Has treballat molt. Yes. A partir de l'any 81 vas iniciar la publicació del que acabaria sent una de les produccions més importants de la narrativa infantil i juvenil en llengua catalana, amb títols com Marduix, que va ser Premi de la Crítica Serra d'Or, de la literatura infantil i juvenil, i d'altres, no? Les memòries de la Bruixa Avorrida del 1986, ara veig que també vas fer. Sí, per canalla, per nanos, sí. Ja has obtingut alguns premis, no? El Premi Lola Anglada, Contes per molt millor, i després vas fer Terres Verges, que també ja té molta relació, doncs, amb Amèrica, no? Amb el llibre que ara ens presentaràs. Amb el llibre que ara us presentaré, sí. I també després ara el Tresor dels Veus del 2012. Llavors vas anar publicant poesia, teatre, assaig... I realment m'he quedat molt curt amb això de polifacètic, narrativa curta, satírica, amb molts títols diferents. Hi ha un llibre que també recordo que ens va impactar molt també quan el vas publicar, que és Dolor de Llengua, que ara... Sí. Torna molt d'actualitat? Sí, sí, molt d'actualitat, sí. Per desgràcia, sí. Bé, vas traduir al francès la popular col·lecció del Petit Nicolàs, sí. I bé, t'han traduït a molts idiomes, i ets cofundador, a mitjans de comunicació, has col·laborat, i ets cofundador de l'Associació Amics de la Bressola, eh? Sí, de Catalunya Nord, sí. De la Catalunya Nord. I l'any 2002 va ser distingit amb el Premi d'Honor Jaume I i el 2018 amb el Premi Nacional Joan Coromines. O sigui, tot un honor tenir-te aquí. Benvingut altre cop a la Catalunya exterior. També comentàvem que has viscut també en un poble indígena al Brasil. Sí, i he vist diverses comunitats acompanyant a la meva companya, diguem-ne, la Cristina, com que ella ha treballat en projectes de salut en comunitats indígenes, doncs seguint-la ella, acompanyant-la ella, he pogut veure diverses comunitats indígenes del Brasil. Després ella també ha treballat a Mèxic, ha treballat al Perú, ha treballat a diversos llocs. Jo de vegades l'he acompanyada i, per tant, he pogut veure, conèixer realitats humanes, esclar, molt diferents de la nostra, de la meva. I m'ha agradat molt. Per això, seguint-la ella, vaig anar a parar a Mèxic i per això conec en Rafael Vidal, perquè mentre la Cristina treballava en comunitats d'Iquitos i quan estàvem a la ciutat de Mèxic, doncs podem aprofitar per anar-lo a saludar, per anar a saludar el casal català de Mèxic. Sí, sí. Sí, ens hem mogut. I Argentina, moltes vegades Argentina, perquè ella és argentina. Ella és argentina. Llavors, a Argentina hi ha anat moltes vegades. El que passa és que a Argentina no he vist comunitats indígenes allà. La Cristina és d'Argentina, no? Sí, ella és d'Argentina, de Mar del Plata. O sigui que, de fet, a Sud-amèrica hi he estat moltes vegades per una cosa o altra. Per tant, em fa molta gràcia ara poder-me connectar a través d'aquests sistemes online
amb els casals, amb la xarxa de casals catalans que hi ha escampats per tot el món. Fa molta il·lusió, vull dir que ara jo estic aquí realment emocionat d'estar amb vosaltres, de poder-nos comunicar de tan lluny i poder-nos sentir i poder-nos sí, sí. veure. És impressionant el que la ciència ha aconseguit. Sí, sí, no. De fet, nosaltres també ens hem trobat, gràcies a la ciència, perquè estem tots a llocs diferents, però gràcies al, a aquestes possibilitats que ens dona el Zoom, doncs mira, doncs ens estem trobant cada setmana. I, molt bé. Havíem dit de parlar una mica d'aquest llibre, no? Que, sí. De fet, la vida promesa. Sí, mira, el tinc aquí, és aquest. Aquest llibre ja arrenca d'una idea antiga meva que ja havia sortit, una... però vaja, està tot fet nou, és a dir, és un llibre nou. En realitat és un homenatge que jo volia fer al pensament llibertari, als anarquistes amb les seves idees i tot el que ells creien i feien, sobretot en el moment dels anys entre els anys 20 i 30, que van fer aquí en aquest país, va quedar molt marcat per la petja dels anarquistes. Bé, la idea és que un jove troba unes llibretes del seu besavi que expliquen l'aventura que van passar. Són uns catalans que als anys 23, quan hi ha la dictadura de Primo de Rivera, han de marxar a l'exili. Han de marxar per por a ser detinguts i morts. Llavors, la seva idea, com que són llibertaris i alhora catalanistes, la seva idea és crear una mena de comunitat catalana a l'exterior, poder fer una mena de nova Catalunya, una Catalunya lliure i llibertària. Llavors, se'ls acut al Brasil, perquè tenen un conegut, en fi, i perquè en aquella època, als anys 20, el Brasil, a causa de les seves grans dimensions i de la poca democràcia que hi havia en aquella època, els va semblar que podien experimentar això, crear una comunitat amb poques interferències de l'Estat, que pogués ser com una mena de Catalunya lliure, una mena de Catalunya llibertària lliure, allà una utopia. De tota manera, pensem que tot i que això pot semblar una utopia, i ho és, però a Amèrica hi han anat a parar moltes comunitats europees que d'una manera o altra s'han mantingut enquistades en el si de la societat hegemònica dels imperis colonitzadors i han mantingut la seva filosofia, la seva religió, fins i tot la seva llengua. L'han mantinguda de generació en generació al marge de la llengua hegemònica de l'estat on ells s'instal·laven, moltes comunitats, els jueus ortodoxos, els amis, els mormons, i després, fins i tot lingüísticament, hi ha pobles on pràcticament tothom parla alemany, on tothom parla italià, barris sencers de Nova York on són els italians, el barri xinès... És a dir, comunitats que s'han mantingut gairebé impermeables a l'ambient que els envoltava. Per què no crear-ho en català, això? Per què no crear un nucli català fora de Catalunya que pugui ser com una segona Catalunya, ja que aquí no era possible crear una Catalunya lliure, diguem-ne. Una mica la idea és això. I aleshores ho vaig voler posar en pràctica. Jo mateix vaig anar al Brasil per documentar-me, perquè el llibre està molt documentat, molt, hi ha moltes coses, tant de la història de Catalunya com del Brasil. I amb tots aquests coneixements i llibres que havia comprat i coses, i una persona que em va informar de moltes coses, doncs aleshores vaig redactar aquesta utopia, aquesta aventura èpica d'uns catalans que intenten construir un món ideal en un altre país. Un món català ideal en un altre país. Per això que els catalans de l'exterior em fa gràcia perquè es fa una mica d'etiqueta a ells. Perquè una mica, clar, és l'exili català. Això és una mica el Terres Verdes, la vida promesa. I bé, una mica també era el voler saber de tots aquests ideals que els
que els anarquistes tenien, vegetarians, no fer mal als animals, el seu rebuig a l'autoritarisme, al militarisme, als dogmes, i tot això, van aprendre una llengua internacional, l'esperanto, perquè eren internacionalistes. Tot aquest idealisme tan pur que van arribar a elaborar, una mica la idea era què en queda de tot això avui en dia. Per això, una mica el llibre també vol fer el lligam entre els joves actuals, el noi estudiant que troba les llibretes del seu besavi, un noi que també és revolucionari, independentista, en fi, tot el que tu vulguis, i els seus avantpassats, per veure què queda d'aquell idealisme dels anys 20 i 30, què queda a hores d'ara. El feminisme, el naturisme, hi ha molta gent que és vegana, que és vegetariana, ara hi ha coses que doncs, potser no han tingut tanta sort. La llengua internacional en aquest moment, l'esperanto, tot i que hi ha gent que l'estudia, hi ha gent que el parla, clar, no té la força, diguem-ne, de ser la llengua internacional per la qual ells van treballar i van lluitar. Una mica és veure això, d'aquests idealismes tan purs, què en queda. I és clar, un cop al Brasil, aquell món ideal que ells havien somiat, doncs no és així, perquè s'enfronten amb una quantitat de problemes extraordinaris. Els terratinents, que maten els indis, ells volen defensar els indis, en fi, es troben amb una sèrie de problemes amb l'Estat, que es pensaven ells que anirien a parar en una mena de paradís i es troben que van a parar en una mena d'infern. I fins que tornen, doncs tot això ja és el llibre, ja és l'argument del llibre, i després quan tornen amb el que es troben, amb el que es troben aquí, no? Sí, sí, és un llibre que hi he dedicat molts esforços, està molt documentat i parla una mica d'això, tant de la història de Catalunya, del que passava aquí, com de l'exili català, com del que es troben allà en un país tan diferent. Això és una mica el que jo volia exposar i explicar. Una mica, perquè en el fons, moltes d'aquestes idees també són les meves. I clar, quan un escriu, una mica s'escriu, una mica escriu sobre les coses que pensa, facin o no, no se li acut una cosa amb la qual ell no hi pensa, no se li acut. Clar, a mi aquest tema de la llibertat i de la justícia m'ha interessat sempre, i per tant moltes de les coses que he escrit estan molt relacionades amb aquesta recerca de la llibertat espiritual, la llibertat de pensament, la llibertat de llengua, poder parlar. Aquí teníem el català prohibit. Als anys 20, una de les primeres disposicions l'any 23 que va fer en Primo de Rivera quan va arribar al poder, la seva dictadura, va ser prohibir el català a l'escola, el poc català que es feia. Hi havia alguna escola que llegien una cosa a la setmana, doncs fins i tot allò ho van prohibir. O sigui, l'obsessió de l'estat espanyol i francès, ara que hi ha un de la Catalunya Nord aquí, per eliminar la llengua catalana, ha estat constant. Per tant, una mica era això. Ells intenten salvar-la, intenten portar una mica del català allà i creuen, pensen, aquests anarquistes que van al Brasil, que hi anirà molta gent i que podran arribar a construir una mena de colònia, diguem-ne, de molta gent, que podran mantenir la llengua i que podran organitzar-se el seu aire al marge de l'estat espanyol i al marge de l'estat brasiler, clar, perquè creuen que les dimensions del Brasil i tot plegat farà que no hi hagin gaires interferències. I es troben amb tot el contrari, no? Però una mica és això, és aquest ideal que una mica és el que tinc jo també, i el rebuig de l'autoritarisme, i el rebuig del militarisme, i el rebuig de la injustícia. Una mica és això, és posar en evidència tot això i convertir-ho en una novel·la que explica una mica aquesta història. I comença amb un nen petit que des de Barcelona comença a aprendre una mica el català perquè la mare li diu tu, ara ens anem a fer una Catalunya en un altre lloc. Aprenent el català, tu seràs el que ensenyaràs el català a tots els nens que vindran allà. Abans que vindran allà, i es troben que tampoc no hi va tanta gent, no hi va ningú, vaja. Però, clar, és bonic el tema,
perquè és un tema molt idealista, molt utòpic, molt innocent, però que no hi val la pena, de vegades, lluitar i treballar per aquestes utopies. Cap davall, l'utopia és el que ens marca el camí. Sort en tenim, que tenim una utopia per la qual lluitar i per la qual intentar millorar, no? És això, la vida promesa. La vida promesa, ara en parlarem més. Sí. Si sembla, podríem passar. Ara tenim la segona part del programa, que és, es diu Xat Obert, i que són les preguntes al públic. Abans sempre posem una cortina per donar uns consells que són per tenir-ho present, però que no acabem de fer gaire cas. I després el germà Capdevila doncs, moderarà una mica doncs, les preguntes de Ràdio Amèrica Barcelona. Què tal? Sí. Jan, què tal? Ara mateix no em deixa compartir la pantalla. Ho hauràs d'explicar tu, Jan. Molt bé. Està tot obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, si us plau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, si us plau. Una pregunta rebeu, 30 segons. Per a preguntes o comentaris, després que tots preguntin. Gràcies per la vostra ajuda. Fantàstic. Moltes gràcies, Jan. Ens ha faltat el vídeo, però ho has explicat magníficament. Doncs obrim el torn de preguntes. Anava a dir, comencem per en Patrick, perquè sempre és el que aixeca la mà primer, però avui no veig que... Si veiem que ningú no es fa voluntari, doncs molt bé, vull continuar jugant aquest rol d'iniciar de la conversa. Doncs, sí. Exacte, de disparar primer. Sí, doncs soc en Patrick, doncs, nascut a Marsella i ara vaig a Catalunya Nord, membre d'un centre català de Luxemburg i també d'Esquerra Republicana de Catalunya. Una pregunta en la teva idea sobre Catalunya i països catalans. En el que està passant a Catalunya, parlant només dels territoris a distància espanyol, on tindria on hi hauria les conseqüències més immediates d'una eventual Catalunya independent, a País Valencià o a les Illes Balears, o potser ho reformulo. On seria més fàcil la cosa si Catalunya fos independent? A Palma, Mahó, o València, Alacant, i Camp de Túria, etc. De fet, en principi hem de tenir en compte que aconseguir la independència, fins i tot la del principal, la de Catalunya sola, és molt difícil. Per tant, vull dir que no és una cosa que sigui fàcil d'aconseguir. Aleshores, les altres societats, la de València i la de Mallorca, Balears, diguem-ne, esclar, hauria de ser voluntàriament que ells volguessin també participar-hi i pertànyer i tornar-se a federar o confederar amb el que havia estat l'antiga Corona d'Aragó. Però, esclar, això depèn d'ells. En aquest moment sí que hi ha independentistes a Palma, evidentment, fins i tot hi ha una part de l'Assemblea Nacional Catalana de Mallorca i fins i tot hi ha organitzacions independentistes, fins i tot al País Valencià. Però encara són minoritàries, no ha arribat en les societats ni valenciana ni balear, no ha arribat al punt, diguem-ne, d'enfrontament amb l'Estat que es dona a Catalunya. Per tant, són ells que han de, diguem-ne, iniciar el seu procés també de revolta, de confrontació,
I a partir d'aquí ja veurem, clar, evidentment, si suposem Catalunya aconsegueix la independència, naturalment, si les societats mallorquines i valencianes si volen adherir, volen tornar a construir una federació o confederació d'estats o de regió, o digue-li com vulguis, catalanes, de països catalans, doncs benvinguts seran. Ara jo no et puc dir quina serà la societat que primer ho desitjarà. Encara és un moviment molt minoritari en aquests llocs, tant a Balears com a València. Hi ha gent que treballa, hi ha gent que lluita, hi ha gent que és independentista, evidentment que n'hi ha, però encara majoritàriament doncs no tenen la força ni de vots, ni la força al Parlament, ni la força... Encara no. Tant a Mallorca com a València, en aquest moment, el partit guanyador, diguem-ne, el govern, està en mans del Partit Socialista, diguem-ne. Del partit, clar, això... no són independentistes, diguem-ne, aquest partit. Llavors, no ho sé, és un procés que ja ho dirà el temps. En principi, el que està més avançat, evidentment, és el Principat de Catalunya, és a dir, Catalunya, però tot i que està més avançat i que hi ha un enfrontament realment real amb l'Estat i una repressió brutal per part de l'Estat contra els dirigents polítics o socials que han engegat aquest moviment o que estan més vinculats en aquest moviment, tot això encara no està decidit, diguem-ne. Costarà molt aconseguir aquesta independència, tot i que, bé, per això estem aquí, per això estem treballant, diguem-ne, no? Però és molt difícil. I Mallorca i València estan encara més endarrerits. I només preocupes després d'això, que de fet, allà, als Països Valencians, allò que seria la força nacionalista compromís com a base al bloc nacionalista, hi ha independentistes o confederalistes i a l'UQ gent federalista i també a les Illes Balears amb més, allò que no és el cas de Catalunya, on les tres forces diguem nacionalistes són independentistes clarament. Sí, és així. Ja ho veurem, el temps, la història la fem els humans, diguem-ne, l'anem fent nosaltres. Depèn del que fem i del que aconseguim, doncs les coses seran d'una manera o d'una altra. Ja m'agradaria, ja, clar que m'agradaria, una federació de països catalans una altra vegada, però clar, les societats estan molt, molt tocades i estan molt... És molt feble encara el moviment. Què més? Hi ha alguna altra pregunta que vulgueu fer? A mi, mentre esperem que algú, algun altre convidat o participant aixequi la mà, sí que tinc moltes ganes de llegir aquest llibre perquè trobo molt interessant una proposta que, com deies, a Amèrica s'ha produït moltes vegades, no? El que deies, alemanys, suïssos, els galesos a la Patagònia, fins i tot en algun moment havia líders jueus que també plantejaven a la Patagònia argentina la possibilitat de construir un nou país. És una ficció, entenc, aquest llibre, però hi ha algun fil que tu has estirat d'alguna persona, algun conegut, alguna que t'hagin explicat alguna història familiar o simplement una pura ficció sorgida de la teva imaginació? Sí, el llibre és una pura ficció sorgida de la meva imaginació, però ja dic, si he pensat en aquest tema és perquè aquest tema a mi m'afecta molt, perquè jo també em sento, en fi, desitjo la llibertat del meu país i, per tant, si aquí no la podem tenir, doncs a veure on podríem aconseguir-la, no? Una mica és això. Ara, després, m'he trobat que he conegut persones o persones que m'han parlat d'altres persones que sí que havien creat. Per exemple, et posaré un exemple.
Vaig conèixer el matrimoni d'en Josep Travesset i Anna Rosselló, que eren un matrimoni que aquí, com que no els agradava l'ambient que respirava aquí per la pèrdua de la guerra i els anys 40 i el franquisme i tot plegat, se'n van anar a viure uns anys al Brasil. I llavors, allà al Brasil, van fer un viatge amb carro i cavall amb una nena petita que tenien en aquell moment, que tenia 2-4 anys, perquè el viatge va durar, van anar des del Brasil fins a Guatemala amb carro. I van travessar pels Andes, van conèixer molt, anaven buscant les comunitats indígenes i van escriure molts llibres. El seu llibre principal és L'Amèrica Marginada, però van escriure molts llibres. I en un dels seus llibres expliquen una història que té molt a veure amb el que jo ja tenia escrit, que és que van conèixer prop de Barcelos, és a dir, ells parlaven i algun ens va dir, els van sentir, diu, parlen com el catalao, i on qui és el catalao? I llavors els van indicar i van anar a conèixer-lo, i prop de Barcelos, el riu Negre, prop de Barcelos, hi havia un català que era anarquista, que havia estudiat medicina natural a Suïssa, que va fer la guerra, la van perdre, i llavors ell, decepcionat, se'n va emigrar al Brasil. I allà va conèixer uns caboclos, uns indígenes, i els va seguir fins a la seva comunitat, i llavors allà ell es va integrant a la comunitat i tots els seus coneixements de medicina natural i de tot el que ell sabia els va posar en aquella comunitat. I en aquella comunitat l'adoraven en aquest senyor. I per caure-li bé, van aprendre una mica el català. De tal manera que quan aquest Josep Travesset i Anna Rosselló van arribar en aquesta comunitat per conèixer el catalao, els van rebre cantant l'emigrant. Indis i caboclos s'havien catalanitzat per quedar bé amb aquest senyor que estimaven tant, que era el senyor Arnau, que es deia Arnau, que era un anarquista que havia anat a parar aquí al Brasil i havia convertit en una comunitat, s'havien catalanitzat. I esclar, per això que et dic que jo extraordinari. Conteix aquesta anècdota, no?, d'aquest cas curiós, que no té res a veure amb el meu llibre, però sí que hi té a veure. Sí, perquè és un cas semblant, també. Per tant, tot i que això m'ho he inventat per mi, les meves fòbies i les meves fílies, diguem-ne, s'han donat casos d'aquests. I després, ja, després esclar, he anat llegint, he anat sabent coses, i hi ha hagut anarquistes catalans que han deixat petja allà on han passat. Per exemple, Joan Feliu Elias, que va arribar a ser director del CENO, del Consell Unificat Consell d'Escola Unificada, quan la República, que estava, la seva educació estava inspirada en l'escola moderna, i bueno, total, que aquest home es va exiliar, va fer la guerra, la resistència francesa, al final es va escapar, l'havien detingut, es va escapar, va anar per Amèrica, i a Porto Alegre va crear una llibreria, i en aquella llibreria ell anava fent conferències sobre anarquisme, sobre els temes a punt d'economia, contra el capitalisme i tal. De tal manera que va sorgir d'allà a Porto Alegre el Fòrum Social, Fòrum Mundial Social, en oposició al Fòrum Econòmic de Davos. I va sortir gent i allà van realitzar durant el 2002, el 2003, el 2005 el Fòrum Social Mundial a Porto Alegre, perquè un català anarquista havia, amb la seva, diguem-ne, manera de fer i les seves conferències que feia, havia convençut molta gent d'allà de com cal lluitar contra el capitalisme i l'explotació de l'home per l'home, al capdavall és això. Fantàstic. Però tot això jo ho he anat aprenent després. I és que m'ha fet molta gràcia. Vull dir que, clar, és un invent, el meu és una novel·la, però és que és una novel·la que podria haver passat. Podria passar. Perquè coses semblants han passat. I tant. Tots els exilis, tots. Però és que l'exili català ha portat molts catalans a Mèxic mateix. Hi havia una col·lecció de llibres d'espiritualitat que tots els autors tenien nom català. Tenien com nom català. Per tant, vol dir que un grup de catalans també espiritistes o idees d'aquest estil, alternatives a l'Església Catòlica, van anar
treballant i van anar fent moltes coses. Els casals catalans mateixos, que hi ha escampats per tot el món i amb els quals ara estem en contacte, doncs estan plens de catalans que hi van anar i que van deixar la seva petja i la seva història i els seus coneixements i que van ajudar i que es van fondre amb la comunitat amb la qual vivien, però van mantenir el caliu català i van mantenir una mica aquest esperit de contacte amb Catalunya tot i estar tan lluny. Per tant, una mica sí que està tret de la realitat. Fantàstic. Moltes ara, gràcies. Sí. Sí. Ara mateix he conegut el cas d'un català d'Argentona que va emigrar a Argentina i allà va ser un savi, va fer medicina, va fer filosofia, va fer enginyeria, va fer de tot i és conegut perquè va treballar tota la part laboral dels drets del treballador i tal i tal. Enviarem Macé. Enviarem Macé, d'Argentona. Sí, magnífic, magnífic. De casos d'aquests. Molt bé, doncs passem, us demano disculpes perquè hi havia unes mans aixecades, però jo tenia amagades les finestretes i no les veia. El primer que l'ha aixecat em penso que és en Ferran, comencem per tu i després anem amb la Mercè. Molt bé, gràcies, germà. Sí, per l'Enric, soc el Ferran, antropòleg i arqueòleg. Sobre una de les teves obres, Terres Verges, primer, clarificar una mica entre aquesta nova obra que has tret, la diferència i Terres Verges, perquè m'hi confós una mica entre una i l'altra. No sé si hi ha alguna relació o... En fi. Però sobre Terres Verges, una història una mica, sí, curiosa, divertida. No sé si eren finals dels 80 o principi dels 90. I jo vaig veure el teu llibre a les Rambles, un Sant Jordi. Però bé, un no es pot comprar tots els llibres que vol, i en aquell moment pues, no havia de ser, no me'l vaig comprar, finals dels 80, principi dels 90. I fa poc, anant a Barcelona, vaig trobar el Terres Verges, i oh, quina sorpresa, tu, pues, aquest em sembla que és el llibre d'aquells anys que vaig veure a la Rambla. I sí, bueno, pues, sembla molt interessant la temàtica, me'l compro, era la segona edició, segona o tercera, en fi, una altra edició que aquella, i li vaig llegir al meu fill, no? Clar, la pregunta va en que primer la història és molt, què diríem, com idealista, esperançadora, etc. Conforme va avançant la trama, clar, va havent més i més problemes i més problemes, que de fet és el que un es troba, no? Però, clar, la pregunta va en la direcció de... Bueno, potser vas començar la novel·la més esperançat, més content, més alegre, i al final, pues, bueno, una mica més baix, vas dir, pues mira, pues aquesta és més aviat la probabilitat més alta que és el que passi. Algo una mica més, potser, realista, en fi. Però al final la novel·la és molt cap a baix, no? O sigui, et deixa una mica baix. Preguntar-te que com és que vas pensar en aquest final, no? Vull dir, a veure, hi ha com una, no sé si dir-li contradicció entre uns ideals, una espècie d'esperança i una depressió final. Per què? Quin era l'objectiu, diguéssim, d'aquesta trama? Gràcies, Enric, i un gust conèixer. Sí, gràcies. Sí. Mira, en principi, aquest llibre és el Terres Verges que tu vas veure, és això. El que passa és que Terres Verges no està a la venda, està descatalogat, i llavors vaig tornar-lo a escriure. Hi ha capítols completament diferents, però la trama és aquella trama. El que passa és que la nova versió, canviada, modificada i escrita de nou, és La vida promesa. Però és la trama que tu coneixes. A veure, pel que dius tu, que comença amb esperança i acaba com acaba, és que una mica pensa com va acabar la guerra. Com va acabar la guerra? Amb la destrucció total i absoluta d'aquests ideals. I va pujar el nacionalcatolicisme castellà absolutament anticatalà i absolutament com una neocontrarreforma medieval. Per tant, és clar, jo em baso en la realitat.
No m'he inventat jo la derrota. No m'he inventat jo la derrota. La derrota va existir. I amb el temps he conegut gent exiliada que eren del PUM, o que eren d'anarquistes, o que eren comunistes, o que eren una altra cosa. I, esclar, et parlen del dolor de l'exili, et parlen de això. La derrota va existir. I fixa-t'hi, com més van lluitar per la justícia, més van fracassar. Com més van lluitar per la llibertat de Catalunya, més lluny de Catalunya van haver d'anar a morir. Com més es van implicar en un món millor, més van haver de callar i més van haver d'aguantar la... És a dir, la derrota va existir. Per tant, tot el meu plantejament parteix una mica d'això. Però fixa't i veiem una cosa. És veritat. Comença que ells intenten crear un món ideal, un món utòpic, un món millor, un món just, i acaba com acaba. Però al final de la novel·la, al final de la història, hi ha un jove actual que torna a estar, torna a ser idealista com ells i torna a plantejar-se les mateixes qüestions. Per tant, no acaba malament, perquè acaba amb el noi que troba les llibretes i descobreix la història dels seus avantpassats i al final pensa, ostres, si eren més idealistes que nosaltres encara, si eren més revolucionaris, més progres que nosaltres, més progressistes que nosaltres, o sigui, acaba amb un noi jove que torna a ser idealista, que torna a lluitar per la llibertat, que torna a lluitar per la justícia, i que és el que troba les llibretes dels seus avantpassats. Perquè els seus avantpassats, la guerra, la van perdre. I de quina manera? Com més s'havien implicat en un món més just, un món solidari i un món fraternal, més van fracassar. Clar, perquè van perdre tots aquests seus ideals i els que la van guanyar la guerra eren justament el contrari. Eren justament el contrari, dogmàtics, militaritzats, autoritaris, anticatalans. O sigui que no et pensis que la novel·la està molt inventada. Està resseguint una mica la història tal com va anar, però amb un final feliç, perquè hi ha un jove que vol anar al Brasil a conèixer tot allò i que torna a ser un noi jove revolucionari, un noi implicat. O sigui que si t'hi fixes, al final torna a renéixer l'esperança amb una altra generació. Al cap d'uns anys, altres joves reprenen la lluita per un món millor. No sé si el que t'he dit t'ha convençut o no, però... A veure, Enric, bueno, fa com dos anys o tres que li vaig llegir a l'Inti. No ho sé, que està per final de que torna un jove o tal. Jo sé que al final la novel·la ens va baixar una mica, no? Clar, ara quan ho expliques així i amb aquest noi que torna a agafar l'esperança, doncs, bueno, és l'eterna lluita per la llibertat, que no acaba mai, no? Com si veus també, no ho sé, bueno, pues novel·les o pel·lícules com La Bounty, no? I tot, bueno, pues és l'eterna lluita per la llibertat. I, bueno, i des d'aquesta perspectiva, pues sí, t'entenc el que vols dir, Enric. Gràcies. Sí. Ja dic, la guerra va anar... La història va anar així, en principi amb els ideals, als anys 30, als anys 20, als anys 30, però la guerra va anar així i la van perdre. I, per tant, clar, al final, quan dius que baixa perquè baixa l'esperança, diguem-ne, perquè se'ls trenca tot el que ells havien lluitat, tot allò desapareix. I si tot ells perden la vida, no? Però bé, això ja ha dit, ara no explicarem la novel·la, només senzillament diem que després torna a renéixer una altra generació. Està bé. Molt bé. Moltes gràcies, Ferran i Enric. Passem amb la Mercè, des de Paraná, Argentina. Hola, Enric. Molt de gust, encantada. I gràcies per compartir el temps amb nosaltres. La pregunta meva és, pensant en les diferències temporals, però com que la utopia no és temporal, si vostè troba algun punt de contacte entre aquesta història novel·lada i el Consell de la República.
Bé, no, són coses molt diferents, són coses molt diferents. De tota manera, el Consell de la República el que pretén, diguem-ne, és crear una mena d'institució fora del control de l'Estat espanyol que pugui, diguem-ne, treballar per la independència, diguem-ne, no? És fantàstic, vull dir, tant de bo que funcioni, eh? Ara, no hi veig jo contacte amb la funció del Consell de la República que intenta la independència de la Catalunya actual, diguem-ne, amb la novel·la que el que intenta és, com que no es pot aconseguir la independència de la Catalunya en aquell moment, el que intenten és crear una Catalunya lliure fora. És una altra història, no hi veig contacte, no. No hi veig contacte. No hi veig contacte. Uns intenten crear una colònia catalana fora de l'Estat espanyol perquè dins l'Estat espanyol no poden realitzar-se com a catalans, diguem-ne, i els altres el que intenten és crear una institució que ajudi a l'exterior, fora del control de l'Estat espanyol, que ajudi amb les seves accions i amb els seus contactes internacionals i amb tot plegat, pugui ajudar, diguem-ne, a fer madurar la idea que cal que intervingui algú, perquè és a dir, que l'Estat espanyol s'assegui a negociar, que s'assegui a parlar, perquè no ho farà. Però hi ha d'haver alguna cosa exterior que l'obligui, o alguna força europea, o alguna força internacional, o una mica el Consell per la República és això, una organització que no pugui ser controlada per l'Estat i que pugui, doncs, anar treballant per anar aconseguint els contactes i tot el que sigui necessari. Però no veig que sigui... és diferent el plantejament amb la meva novel·la. Això és el que jo li podria dir. Mercè. Gràcies. Gràcies, Mercè. Gràcies, Enric. Cristian, anem cap aquí, amb tu. Bé, et volia fer una pregunta també de com viuràs el Sant Jordi i on podem trobar aquests llibres. Em sembla que els podrem comprar des d'aquí de la Catalunya Exterior. Aquest no sé si el podeu comprar a la Catalunya de l'Exterior. Aquest l'ha editat l'editorial La Campana. La vida promesa està editat per La Campana. No sé si es pot, el podeu comprar, suposo que sí. Demanant-los el deuen enviar, suposo que sí. Ara, com passaria el Sant Jordi? Mira, a Barcelona, el Fossar de les Moreres, que és un lloc molt emblemàtic de la Barcelona antiga i antiga, de la guerra de successió i de tot plegat, doncs és una placeta que hi ha al costat de Santa Maria del Mar, una placeta una mica enfonsada, i hi ha un departament allà, hi ha un local que es diu Memorial 1714. En aquest local hi ha molta biografia de la guerra, hi ha molts llibres, molta cosa, hi ha tot una tot d'objectes i minutets de plom, en fi, tot de figuretes que parlen de la guerra de successió del 1714. Doncs bé, en aquest memorial, ja fa un mes, que hi tinc una exposició de dibuixos meus, perquè jo també he estat dibuixant, i tinc una exposició de dibuixos allà exposats, que són acudits que jo havia fet a finals dels 70 i principis dels 80 per un butlletí que editava Òmnium Cultural, i que eren acudits que jo feia al voltant de la gent que era contrària que el català entrés a l'escola. Bé, jo els criticava en forma d'acudit. I la gent que... Bé, en fi. I hi ha altres acudits més moderns que vaig fer. Tots aquests acudits estan reproduïts en un llibre que es diu La llengua dibuixada, publicat per Boliana Edicions. I després hi ha d'altres dibuixos que jo vaig anar fent al llarg de l'any 17, no sé, que parlen del procés que estàvem vivint, del procés d'independència que vam viure l'any 17. I també són acudits que jo critico, clar, critico els que crec que haig de criticar, vull dir, clar, són acudits. Doncs bé, de tot el que vaig fer molta cosa,
n'hi ha uns quants que estan amb cavallets i és una exposició. Jo demà al matí, el dia de Sant Jordi, al matí, aniré en aquest local del Memorial 1714, del Fossar de les Moreres, i estaré allà signant llibres que se suposa que vindrà algú a comprar. Vindran, espero que vingui gent a veure l'exposició de dibuixos meus, i alhora, si volen doncs, parlar amb mi o volen comprar algun llibre, hi haurà aquest llibre, hi haurà el Dolor de Llengua que abans has comentat, hi haurà alguns llibres meus. La Llengua Dibuixada, que és un llibre que recull molts d'aquests dibuixets que vaig fer al voltant del tema de la llengua. Sí, passaré el Sant Jordi. I a la tarda, quan arribaré a casa, a Rubí, perquè jo visc a prop de Rubí, per tant, la casa on visc pertany a Rubí, estic a 3 quilòmetres, però pertany a Rubí, ja pensada una manifestació pels presos polítics i per tot això, no? Contra la repressió. O sigui que ja tinc el dia ocupat. Al matí d'hora, agafar el tren, baixar a Barcelona, anar al Fossar de les Moreres i estar allà per si a rebre la gent que et vagin a veure l'exposició de dibuixos, i alhora, si algú vol comprar llibres meus, doncs hi haurà uns quants llibres meus allà i jo per explicar i per signar llibres. I a la tarda, manifestació, a Rubí. Agafar el tren i tornar cap a Rubí. I així anar fent. Bé. Molt bé, moltes gràcies, Cristian, Enric. El següent és en Sergio. És del Brasil. Endavant, Sergio. És del Brasil, endavant, Sergio. El Brasil, mira que bé. Bona nit, bona nit. Bueno, jo sóc el Sergio, de l'Associació Cultural Catalunya de São Paulo, i vaig en un altre camí per pregunta. Nosaltres estem lluny de Catalunya i per això no sabem com és la vida quotidiana aí. Per tant, us pregunto com veieu l'ús de la nostra llengua a les arts, tant a la música com als teatres o als moviments culturals. Creieu que estan ben acceptada i que els joves busquen activitats culturals parlades i escrites en català? I una altra cosa, es fan moltes coses culturals en català? Gràcies. Bé, heu tocat un punt que m'afecta molt a mi, perquè jo de fet he dedicat tota la meva vida a intentar salvar el català, a intentar defensar-lo tot el que he fet, fins i tot el que he dibuixat, és que és molt, i el que he cantat, perquè vaig fer cançons, que també... he treballat a la universitat, he fet classes de com s'ensenya el català als futurs mestres, per tant, he treballat molt amb això. He escrit molts llibres. Si mireu la meva pàgina web, enriclarreula.cat, veureu la gran quantitat de llibres que he fet perquè els nens s'aficionin a la llengua. Perquè... Bé, tot això per què ho dic? Ho dic perquè el tema de la llengua, justament, és un tema que m'afecta molt de prop, perquè s'ha convertit en la meva vida, és la meva professió, és la meva vocació, diguem-ne. Sí. I fa patir molt. Us he de confessar que la situació del català i de cara als joves encara em fa patir més. Em fa patir molt, perquè tot i que el català és una llengua encara simbòlicament molt important pels catalans, això és cert, encara té un poder d'atracció molt poderós, la veritat és que entre els 300 anys de prohibicions que hi ha hagut del català, la gran quantitat de persones de parla castellana i d'altres parles, però que s'han passat al castellà, que ens ha arribat, ho ha fet molt difícil. I això ha fet també que els catalans no se sentin contents de parlar en català amb un que ve de fora i canvien de llengua constantment. Estan insegurs. Tenen por que l'altre es pensi que són radicals, que l'altre es pensi que no són prou acollidors. Estan acomplexats. Llavors, la combinatòria d'un estat en contra, per no dir dos, perquè tenim França, que també s'ha encarregat de carregar-se el català a Catalunya Nord. Sí. L'estat en contra, la quantitat de gent que ha vingut de fora
Sí, l'acovardiment i acomplexament dels catalanoparlants, tot això combinat fa que la llengua catalana hagi entrat realment en un declivi important. Fa patir posar-se a la sortida d'un institut o d'una escola perquè veus el que parlen els nens entre ells. Ara, ja fa temps, hem aconseguit que l'educació es faci en català, que el català sigui la llengua vehicular de l'ensenyament. Però, tot i amb això, la llengua habitual dels nens entre ells, com que n'hi ha molts que parlen castellà, aquests arrosseguen els altres a parlar també en castellà entre ells. Per tant, el castellà és una llengua cada cop més usada per les generacions joves. I això fa patir molt perquè no veus un futur realment difícil. És una llengua que ha entrat en un procés de substitució accelerat. Les noves generacions no senten pel català, diguem-ne, la vinculació que podem tenir les generacions més grans. Ara, dit això, també és veritat que continua sent el català una llengua molt important i una llengua que és útil i que té. Però, segons el que mires, pots estar content i segons el que mires, si veus com parla la gent al carrer, sobretot en algunes comarques, com per exemple on visc jo, al Vallès, que hi ha molta indústria, hi ha hagut molta immigració, aleshores t'adones que el català és una llengua que la gent jove ja no usa entre ells. I fa patir molt això, fa patir molt. Ara, dieu, a les arts, com sí, el català continua tenint molt de prestigi, ara no te'l discuteix ningú, el català. Bé, fet d'algunes persones, evidentment, sempre n'hi ha, no? Ciutadans, aquí hi ha gent de grups polítics que, sí, evidentment, aquests estan en contra de la inversió a l'escola, estan en contra de tot. Fins i tot utilitzen el castellà en el Parlament de Catalunya, vull dir, era un lloc sagrat, era com el temple, diguem-ne, de la catalanitat, fins i tot allà no usen el català. Per tant, tot i que hi ha gent que encara és molt contrària, és cert que és una llengua encara molt estimada, però fa patir perquè les generacions joves veus que estan molt acostumades al castellà, a parlar-lo entre ells, i per tant per ells el català no representa el mateix que representa per mi. Quan jo era jove, quan jo era petit, quan jo era un nen, a Barcelona parlava català tothom, o la majoria, jo vivia en català, a l'escola no, però l'únic lloc que parlava castellà al carrer, al barri, tothom parlava en català. Ara, esclar, això ha canviat molt. Ha canviat molt. I sento dir que és un tema no resolt, que és un tema que fa patir. Si no ens espavilem, si la Generalitat no actua, si els ajuntaments no actuen, si la societat catalana deixa de tenir por i actua en català sense complexos, sempre, i tal, realment ho tenim difícil. Em sap greu, però ho veig així. Moltes gràcies. Gràcies, Sergio. Gràcies, Enric. Crec que la Rosario també volia parlar. Rosario, estàs per aquí, que no et veig? Sí, que hi és, sí. Bona nit. Bona nit, senyor Larreula. Em dic Rosario Palomino, soc catalana nascuda a Perú i doncs iniciadora de la campanya No em canvis la llengua. Fantàstic, No em canvis la llengua. Doncs ja tu has entès el que jo t'he dit. Ho has entès perfectament perquè els catalans canvien constantment la llengua. Davant d'un que veuen que no és del grup, de la tribu, diguem-ne, pum, i canvien la llengua. Sí. Això és el que no han de fer. Exactament. Vaig iniciar-la fa ja any i pico aproximadament. Jo diria humilment que en la mesura que hem pogut arribar a diferents pobles de Catalunya com a diferents districtes de Barcelona, mica en mica canviem aquest complex d'inferioritat que totes les excolònies espanyoles tenim i que
tant de bo molt aviat Catalunya també deixi de ser colònia i es converteixi en una ex-colònia. No? Mm. Doncs això li dic perquè, o sigui, jo estic molt esperançada de que, per exemple, si vostè entra al YouTube de No em canvies la llengua, es trobarà més de 50 vídeos de diferents catalans d'arreu. És a dir, catalanoparlants o persones que nascudes en altres països del món viuen aquí a Catalunya, coneixen la llengua i a partir de conèixer Catalunya i conèixer la llengua s'estimen Catalunya, la volen lliure i la defensen. Som nosaltres els que constantment, potser la frase és més llarga quan interactuem amb la gent, diem no canvies la llengua si no aprendré mai. No? Exacte, clar. El problema de l'acomplexament català de canviar perquè l'altre no s'ofengui fa que l'altre no pugui aprendre mai a parlar català. Clar. Exacte. Però jo crec que la manera com se n'adonen més ràpidament de lo que els passa, d'aquest complex d'inferioritat, és quan els explico que a Perú ens va passar el mateix. I és més, tot i que han passat molts segles, ens continua passant el mateix, perquè a Perú la gent, per exemple, el meu pare va néixer al Cusco i ell, tot i sapiguer que el quichua, quan va emigrar cap a Lima, mai ens va ensenyar a cap dels quatre fills el quichua. Es va perdre amb nosaltres. I jo em reconcilio amb els meus arrels quan me n'adono aquí a Catalunya el que està passant, que és exactament la mateixa situació. I a partir... La mateixa, exactament la mateixa. A partir d'aquest reconeixement, aquesta similitud, és quan encara tinc més ganes de treballar per la llengua. I suposo que també el que és el disparadero, entre cometes, és quan en una comissaria d'aquí de Barcelona, que l'estava fent intentant fer-li els documents al meu fill, m'agrede un policia nacional i em diu, em recorda que estem a Espanya i que en Espanya se habla l'espanyol i que no, i que li canviarà la llengua, al que jo, amb tot aquest neguit, primer no entenia per què havia de canviar la llengua si estem a Catalunya, i segon, que doncs, suposo que això encara em va fer més conscient de que aquella època que m'havien explicat o que havia llegit en els llibres, l'època de Franco, en l'època en la que el català estava totalment prohibit, no havia passat en l'actitud de molta gent que encara viu a Catalunya com realment colonitzadors. No? Sí, exactament així. És així. És que ho has dit perfecte, és que ho has dit millor que el que ho diria jo. No. L'experiència del quechua, que vosaltres veu perdre la llengua i es fa ara perdrem la nostra aquí. No, sí. A veure, ja he dit, la llengua és una cosa simbòlica molt important pels catalans. Mentre parlem català, serem catalans. Ara que la deixem de parlar, ja no sé què serem. Exacte. Però tot i amb això, tenim aquest complex de no saber aguantar la llengua catalana davant d'una persona que no la parli. Esclar, sí. Si uns no parlen català perquè han vingut de fora i els altres no parlen català perquè n'hi ha que han vingut de fora, llavors, esclar, arriba un moment que tothom parla castellà. Exacte. És el problema que tenim. Sí. Però això pot canviar. Vull dir, jo sóc pessimista, però pot canviar. Jo sóc molt optimista. Jo sempre els dic, ei, quan veieu una persona rosa, ulls blaus, com jo, amb aquesta aparència nòrdica que tinc, doncs no em canvio la llengua, sisplau, que vull continuar parlant català i, a més, si parleu castellà, acabo empitjorant el meu català, acabo castellanitzant-lo i vull tenir cura de la nostra llengua, no? A Catalunya... Sí, que... Catalunya, perdó. Sí, dic, a Catalunya sort en tenim que hi ha persones com vosaltres que ens ajudeu tant. Això sí que ho he de dir.
que ja dic que la situació és greu, sí, però clar, poden passar coses, pot canviar. Però no, aquesta estimació és recíproca. Si Catalunya no fos una terra d'acollida, aquest desig de tornar a aquesta estimació no es despertaria. Jo vaig viure un any a Oxford i mai em vaig sentir que probablement algun dia em podria sentir anglesa, mai en absolut. Sempre em vaig sentir estrangera a Oxford. Et rebien com estrangera. Sí. En canvi, aquí, de seguida, sempre em vaig sentir que era possible sentir-me com a casa. I conforme vaig anar fent la carrera, encara ho sentia més, no? I després, doncs, lo típic. A mi em va passar al revés que molta gent, que primer s'enamora d'una persona i es queda en el país. A mi em va passar al revés, que em vaig enamorar de la terra i després em vaig enamorar del meu marit. Em va passar al contrari. I una pregunta, demà a partir de quina hora, perquè jo visc aquí a Barcelona, a partir de quina hora estarà vostè signant? Perquè vull recopilar tots els seus llibres i poder-la personalment. Jo arribaré, agafaré el tren de les 10 del matí i jo crec que a les 11 estaré al Fossar de les Moreres. Perfecte. A les 11, quarts d'11 a les 11, estaré al Fossar de les Moreres i allà doncs, estaré allà amb l'exposició de dibuixos d'uns quants, dels molts i molts i molts i molts dibuixos que vaig fer, n'hi ha exposat uns 20 i tants, molt pocs. I estaré allà, tenint la gent que vingui, parlant amb ells i signant llibres i així ens podrem conèixer i podrem parlar. Fantàstic, serà un plaer saludar-li. Molt bé, Rosario, estic molt content d'haver-te conegut. Sí, igualment. Ja que no sàpiga dir unes paraules en quechua perquè si no te les diria com agraïment. Però bé, deixem-ho així. Sí, ja sí, no la sé. Jo tampoc la sé, però espero algun dia poder aprendre algunes de les paraules que sí, sí. Mica a mica, mai he estat per aprendre. No, dona, no. No, dona, no. Hi ha llengües que poden reviscular i qui sap si les nostres reviscularan i seran lliures, no? Ara ja dic, per salvar la llengua, Catalunya hauria d'aconseguir la llibertat, si no amb l'estat espanyol és molt difícil. Ens posarà tots els entrebancs que podrà. Tot. Ah, sí? Tot. Sí, ja ho estem dient, això. Odia aquesta llengua, l'odia. No la deixen utilitzar enlloc. A Madrid, el Parlament de Madrid, el Congrés dels Diputats, no la deixen parlar. No deixen que sigui una llengua oficial a Europa, perquè l'Estat hi vota en contra. Llavors, a partir d'aquí, si no aconseguim la llibertat, la independència, realment salvar la llengua serà molt difícil. Exacte. Amb la independència doncs, hi ha més possibilitats, esclar. Sí, perquè la llengua és la columna vertebral de la nació catalana. La columna vertebral de la nació. Sí, sí. És la frontera més clara que canvies de nació és quan des d'aquella llengua ja canvia una altra llengua, doncs és una altra terra, una altra gent, una altra manera de viure, d'entendre la cosa. Sí, sí. La llengua és el que identifica més un poble. Per això l'Estat la vol suprimir, aquesta llengua, i posa totes les penes que pot. Per què? Perquè sap que si elimina la llengua, ens elimina com a poble. Exacte. Però ho aconseguirem, perquè els catalans són molt persistents, molt treballadors. Recordi, Enric, que nosaltres no damos besos, fem petons. Fem petons, sí senyora. O sigui que fins i tot aquesta forma de veure la vida és molt diferent. Sí, sí. Molt divertit. Sí. Ens veiem demà. Ens veiem demà, Rosario. Quina gràcia. Moltes gràcies, Rosario. Gràcies, Enric. Tenim temps per una repregunta que volia fer en Patrick. Sí, perquè sobre el que has dit de l'actitud dels propis catalans respecte a la llengua, això em fa pensar una cosa que la qual estic convençut, que al final l'enemic primer no és el de l'exterior, sinó el de l'interior, perquè si no ens defensem,
serà ningú. Si no ens reivindiquem, no ens reivindicarà ningú. I, però també m'ha fet pensar una cosa, que hem de ser molt més conscients i actuar més en conseqüència respecte al fet que, malgrat que almenys una part, si no tota, de la seva dirigència política hi ha un país independent que té el català llengua oficial. Andorra, no en prenem massa consciència i és una llàstima, perquè això és un actiu important. I després, m'agrada molt que la intervenció de la Rosario, perquè si, malgrat les dificultats de la llengua catalana, almenys tenim una llengua en un cert estat potable, al contrari de les llengües originàries de les Amèriques. En aquest cas, per la Rosario, el quichua o també la aymara o el guaraní, i què dir de les llengües de l'Amèrica del Nord, de les nacions del Nord. I doncs, malgrat tots aquests problemes, també hem de posar en valor que tenim una llengua que té salut. I sobre el que has dit de Barcelona, t'he fet dues coses. Primer, que crec que malauradament, si per algú que vol aprendre català, fer immersió a la llengua catalana, no ha d'anar a Barcelona, sinó a Girona o a la Catalunya Central. I ho dic havent viscut 7 mesos a Barcelona i m'entristeix perquè em sento barceloní de ciutat i sobre el Parlament, que fins i tot als anys 90, quan un cert elegit al Quadras dirigia el Partit Popular de Catalunya, tothom parlava català. Tothom parlava català. Sí. I fins i tot quan ho feia, quan tenia a les seves llistes un tal Francesc Marwenda. Sí, sí, el Paco Marwenda, que es feia dir llavors Francesc, no Francisco Paco, Francesc Marwenda. I per dir-me sobre una cosa respecte a la presència de vos, que al final és una altra expressió de la presència de l'extrema dreta al Parlament de Catalunya, perquè hi ha sigut sempre, d'una manera diferent, però hi ha sigut sempre. I res, i que també ser positius, que al final PP Ciutadans a l'anterior legislatura feien 40 diputats, el trio, la triple dreta, fa 20 diputats. Això vol dir que alguna cosa hem fet bé, i estem fent bé, i farem millor. Per donar una mica d'optimisme, perquè ho has dit, hem de ser una mica més optimistes, tenir una actitud potser no tant no sé si autoodi és la bona paraula, però de desvaloració massa freqüent que hi ha, que tenim. Sí, jo volia dir-te una cosa, que has dit que tens tota la raó. De vegades l'enemic no l'hem de buscar fora, sinó que hem de començar per nosaltres mateixos. Aquesta feblesa que té el català, de no parlar en català amb la gent que ve de fora, aquest problema que té, que això fa que els altres els costi tant d'aprendre i de poder practicar, això és així. Però això bé és així perquè durant 300 anys li han dit que parlar en català era de ser mal educat i que no havia d'utilitzar... És a dir, és l'Estat el que és culpable. Som nosaltres víctimes de... Clar que ens hem tornat covards i que ens hem tornat tenim aquest complex. Però és que tot això és perquè hi ha una causa que ha generat que l'enemic siguem nosaltres mateixos. Però és clar, som nosaltres mateixos no perquè vulguem, sinó perquè hem estat, diguem-ne, durant 300 anys ens ha vingut la propaganda que aquesta nostra llengua no servia per res, que havíem de parlar en castellà. Això que ha dit la Rosario, encara un policia ha dit, hable castellano que estamos en España. O sigui, això és tan profund, aquesta política espanyola contra el català,
que fa que molts catalans s'hagin com acovardit i no s'atreveixin a utilitzar el català amb gent que no identifiquen d'entrada com a català no parlant. Llavors, per no tenir problemes, es passen al castellà directe, perquè no saben si l'altre creurà que és radical, que no és prou solidari, i per no tenir problemes es passen al castellà i així ja queden ja, i està, com que ho fa tothom, doncs estàs una llengua que es perd. Però ja dic, la culpa, tot aquí que tu dius, a vegades hem de buscar que la culpa la tenim a dintre, som els... sí, tens raó, però això ve motivat perquè durant molts anys l'Estat ens ha atacat en tant com ha pogut perquè perdéssim aquesta llengua. I hi ha molta gent que s'ho ha acabat creient que és mal educat parlar català, per això no ho fa. En fi, però tens raó, tens raó. Cal ser optimista, sí, clar, naturalment cal ser optimista. Ara també cal ser realista. I si no veus que tens un problema greu, no posaràs els mitjans per intentar salvar-te, diguem-ne, no? Per tant, jo crec que hem de veure que la situació és greu i treballar tant com puguem perquè canviï i millori. I el català sigui una llengua estimada per la gent jove. El que em fa patir és que veig que ells habitualment parlen entre els grups, el castellà és tan habitual que noi, acaba que el parlen tots entre ells. Ara, pot canviar? Mira, sí, pot canviar. Necessitem gent que actuï sense por i que actuï en català sense cap por. I amb amor, que sàpiga doncs, barrejar-se amb la gent. I és, mira, l'he vist com una argentina. Sempre li he parlat en català. Sempre. Des del dia que la vaig conèixer. I ella doncs, em parla en castellà, em parla barrejat, em parla pres el català com ha pogut, però clar, jo m'he mantingut amb la meva llengua. Vull dir, i això no m'ha impedit d'estimar la gent que parla castellà. I et dic, siguis com una argentina, jo. Molt bé, moltes gràcies, Enric, moltes gràcies, Patrick. Per acabar, tenim un petit vídeo que Jan ho té tot a punt per compartir-lo. Hola. Del meu llibre Contes per un món millor us llegiré el conte La felicitació. A la Vall d'Àsper, com a tants altres llocs del món, era costum que per les festes de cap d'any tothom enviés postals de felicitació a tothom. Encara que visquessin a prop l'un de l'altre, era igual. N'era costum. Aquells dies eren de molta feina per a Hans, el carter. Però que tot i que arribava a casa molt cansat de tant repartir cartes amunt i avall a la Vall Nevada, s'ho prenia bé, perquè sabia que, d'una manera o altra, ell contribuïa a l'alegria general d'aquells dies. A totes les cases es posaven molt contents quan el veien arribat encarregat de felicitacions i el feien passar a escalfar-se al voltant de la llar de foc i reien i comentaven coses i prenien te calent. A totes les cases. Bé, a totes no. En els 15 anys que feia que Hans era el carter d'Asper, no recordava haver portat mai ni una sola carta a casa del vell Gruber, ni pels vols de cap d'any. Ja era ben estrany el vell Gruber. Si voleu saber com continua el conte, heu d'agafar el Facebook de l'Enric o la pàgina web de l'Enric. Has estat molt actiu, no?, en aquesta època que ens ha tocat viure de pandèmia. Sí, he fet tot el que he pogut, vaja, com tanta gent, sí. I ara, a través dels ordinadors i de l'online i de tota aquesta història tecnològica, em puc comunicar amb les escoles. Una cosa que jo havia fet molt era visitar escoles que s'havien llegit llibres meus, que llavors em sol·licitaven i a través de la Institució de les Lletres Catalanes, que et proposaven la visita a diverses escoles que t'havien sol·licitat. Llavors jo visitava escoles que parlaven dels meus llibres i els explicava moltes coses, de com s'escriu, de per què, de l'alegria que tens quan escrius, en fi. Ara, aquestes visites les faig com ara estic fent-les amb vosaltres, a través de l'ordinador, a través de la pantalla, em comunico amb escoles que m'han sol·licitat i ens comuniquem així.
O sigui que, noi, ens hem hagut d'adaptar a les noves, a l'epidèmia aquesta que hem viscut, però aquestes tecnologies ens han permès una comunicació virtual, però efectiva. O sigui, des de casa m'he pogut comunicar a moltes escoles que d'altra banda no podia visitar a causa de la pandèmia. Però vull dir que s'ha continuat estant en actiu. I ara estic repassant un altre llibre meu i jo vaig fent, de moment vaig fent. Home, no escric amb la freqüència i amb l'empenta que escrivia fa uns anys. Si mireu la pàgina web meva, veureu la llista llarga de llibres que tinc editats i els anys que estan fets cada un. Són molts llibres, més de 100 n'hi ha. Però ara no, ara he afluixat molt, eh? Vull dir que tot i que encara estic actiu i faig coses, demà aniré a Barcelona, vull dir... Però, clar, no tinc l'empenta que tenia quan tenia, doncs, 40, 50, 60 o 70 anys. En tinc més. Cap a 80. Això per què ens ho dius, eh? Perquè jo veig que no pares. Sí, bé, mira, mentre pugui anar fent, doncs aniré fent. I amb molt de gust. Perquè, ja dic, la llengua me l'estimo, i m'estimo el país, i m'estimo la llibertat, i m'estimo tantes coses que fa que no... Que vulgui fer coses, que vulgui sentir-me útil, que vulgui participar, ajudar, fer alguna cosa, no? En fi. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, casa teva. No serà l'última vegada, eh? Oi, quina alegria. Ja ens hem trobat. Quina alegria que m'heu donat de poder-me comunicar amb el Rafael Vidal de Mèxic, amb el germà Capdevila, perquè aquest ja el veig més sovint, aquest l'he vist més sovint a la tele, amb el Patrick, amb la Rosario, amb la Mercè, amb tanta gent que amb qui he parlat amb tu, Cristian, amb tanta gent que he parlat d'arreu del món, perquè esteu escampats per Amèrica, i a Luxemburg, i jo què sé, per la de llocs que esteu escampats. I per a mi ha estat un goig infinit, infinit poder parlar amb tants catalans de fora. Igualment, eh? Parlar d'un llibre que vam parlar d'uns catalans que se'n van anar fora. Sí, sí. Doncs, escolta, ha estat un plaer infinit. I us deixo molta sort. Molta. Moltíssimes gràcies i demà aquí, doncs, que vagi molt bé. Demà hi ha sort. I passa molta gent per veure l'exposició i per parlar i veure llibres i tal. I a veure si també a cadascun dels països que esteu vosaltres, a veure si també tenim molta sort i les coses us van bé. Hem d'investigar a veure com es poden obtenir els llibres des d'aquí, també. Cristian, la nova llibreria Ona Llibres, si compres a la seva pàgina web, te'ls envia a qualsevol part del món. Ah, no ho sabia, això. Sí, és onallibres.cat. Molt bé, molt bé. Doncs... Com es diu? Perdona, una altra vegada. Onallibres.cat. Onallibres.cat. Sí. I te'ls envia allà on visquis, allà on... Sí, sí, sí. D'acord. I l'Argentina també els envien? Sí, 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 a tot el món, a tot el món. Ah, molt bé, molt bé. Aquí, a la Xina popular. Exacte. Molt bé. Doncs bé, doncs hi hem d'acabar. D'acord. Recordeu que tenim moltes activitats aquests dies. Demà, si podeu, no falteu a l'exposició i a visitar l'Enric al Fossar de les Moreres, si pugueu. Nosaltres continuem a la Minga per les llengües, perquè aquí ens hem d'unir per... Minga en quichua significa treball col·lectiu. Nosaltres, amb el concurs literari que estem organitzant, també amb el RAP i l'UNESCO i altres entitats, ens hem posat a fer Minga per les llengües, treball col·lectiu per les llengües. Sí, hem desplegat totes les llengües del món. I demà presentem el concurs d'aquesta edició amb totes les llengües d'Equador a les 10 del matí d'aquí. I també en castellà i català. Doncs es tracta d'això, de fer Minga. I això, Patrick, ja veuràs que sí que si ens hi posem, doncs podem fer molta força i canviar coses. Tant de bo. Sí, sí, clar, és això. És posar-s'hi, és no perdre l'esperança i continuar treballant. I podem fer moltes coses, moltes. I tant, i tant. Doncs res, tenim moltes activitats. La setmana que ve, a punt de trobada, tindrem el Ramon Llull, el Llevant de Bataller de l'Institut Ramon Llull. Molt bé.
Gràcies, Enric. Bon Sant Jordi a tots. Gràcies, bona diada. Bona nit, adéu, gràcies. Bon dia de la Catalunya Exterior. Abraçada. Adéu. Un toc de castellers i després... Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador, Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producció avi.telesonda.com. Des de Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil.